De la despesa energètica d'una ciutat, entre el 30 i el 70% es consumeix en els edificis, que són els responsables de l'emissió de milers de tones de gasos d'efecte hivernacle cada any. Els professionals de l'arquitectura, l'urbanisme i l'edificació afronten el repte de crear espais i construccions energèticament eficaços i sostenibles. Què és l'arquitectura bioclimàtica? Professors i investigadors de la Politècnica ens ho expliquen en clau UPC. Als anys principis dels 70, amb la primera crisi forta d'energia que es va produir, va sorprendre a tothom, perquè tothom pensava que realment l'energia era inesgotable i que jo podia consumir el que fos i tal. Llavors, això també va afectar el món de l'arquitectura. I molta gent que, preocupada per aquest tema, va començar a investigar com els edificis podien millorar el seu funcionament sense un consum tan elevat d'energia. Investigant se'n van adonar que 20 anys enrere hi havia un senyor que ja havia investigat tot això i que ja havia parlat de moltes de les coses que ara semblaven que era novetat. Aquest senyor era Victor Oliai, que és una mica el pare de tot això. Jo crec que el principal objectiu de tota arquitectura, i de la que parlem nosaltres d'arquitectura, és aconseguir dissenyar els ambients interiors. Ens cuidem molt d'entendre, estudiar, analitzar tot el que ja existeix en el lloc on jo tinc que posar l'edifici. Aquesta anàlisi de preexistències és fonamental i molt poca gent ho fa. Molt poca gent ho fa. I per què és fonamental? Perquè jo tinc que saber per on surt el sol, per on passa, perquè el meu edifici té que captar energia solar per escalfar-se a l'hivern. Per tant, tinc que saber que si el sol passa per allà, jo em tinc que orientar cap allà per poder rebre això. Tinc que saber d'on ve el vent, perquè si tinc que ventilar és important saber aquesta direcció dels vents. Tinc que saber d'on ve el soroll, perquè si hi ha un soroll molt bèstia aquí, doncs el que tinc que fer és protegir-me, posar barreres, fer un disseny que tingui en compte això per protegir-me en aquest cas, mentre que en el cas del sol seria aprofitar. Tot això és el primer nivell del procés de disseny. El segon nivell, on ja parlem de l'edifici, però parlem de l'edifici a nivell de conceptes molt generals, del concepte de forma, del concepte de pell i del concepte d'interior. A través de la forma general de l'edifici, jo estic estudiant les possibilitats que tindrà el meu edifici de relacionar-se amb l'entorn. Amb la pell, el que estic estudiant és com es fa aquesta relació. La forma em diu les possibilitats, la pell, com es fa la relació. I per últim, com es fa aquest repartiment d'energia amb l'interior de l'edifici. Com porto la llum d'aquesta finestra cap allà enrere. Si som capaços de controlar, de manipular, de regular aquest intercanvi energètic entre nosaltres i el que ens envolta, doncs haurem aconseguit que la gent, o que nosaltres estiguem bé.